com t'hauria agradat, però ho tens tot tan previst, res se't pot escapar. Si vols anar més enllà, trobaràs on triar. Si on ets no hi estàs bé, és moment de canviar. Potser quan el cor se t'accelera i no ho entens de cap manera, és que no ets tan diferent del que diu, del que pensa i fa l'altra gent. Si ho vols deixar tot enrere, si et vols saltar les dreceres, pensa en qui sempre et podrà ajudar. Pensa que sempre serem la teva, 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 sempre serem la teva, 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 Vas